Catalans universals. Avui coneixerem en Teodor Tutusaus, un emprenedor nascut a la Bisbal, que el 29 de gener de 1886 va viure en primera línia l'invent del cotxe. Un dia més tard, l'invent de l'accident de trànsit. 2 dies més tard, la creació del primer senyal de trànsit. 3 dies més tard, l'aparició del primer agent de la circulació. I amb ell, esclar, va arribar la primera multa. El primer no l'havia vist. El primer paper, sisplau. El primer recurs, i etc, etc, etc. El negoci automobilístic va arrencar de debò quan Henry Ford va tenir la idea de fabricar el mític Ford T en cadena. Però ens preguntem, per què en va dir Ford T i no Ford A si era el primer cotxe que fabricava? La resposta està en el nom de l'enginyer responsable del projecte, el nostre Teodor Tutusaus, soci de Ford, fins que l'enveja el va relegar a un segon pla que va quedar minimitzat en una simple T. De Tutusaus és també l'invent de la roda de recanvi. Quan ja havien encarregat rodes per fer 50.000 cotxes, Ford, a última hora, va decidir fer-ne només 40.000. Com col·locar aquell excedent de 10.000 rodes? Fàcil. Convencent un amic polític per fer una llei que obligués a portar una roda de més. Una roda de recanvi, em van dir. Anys més tard, Tutusaus i el seu amic, sempre a la recerca de noves millores en seguretat, van inventar-se l'obligatorietat del cinturó de seguretat, de les ulleres de recanvi, dels triangles d'emergència, de les armilles reflectants i, naturalment, van haver de fer una fàbrica per cada cosa. Però aquesta és una altra història.